Per defensar una mica la llengua, tenim aquí avui un senyor que ens vindrà a parlar del cinema en català. Perquè si fem cinema en català i els mitjans audiovisuals són en català i comencem a tindre televisions en català, ràdios en català, sense la immersió d'altres llengües que ens venen, anirem més bé, podem defendre aquesta llengua i no estarà tan sotmesa. Qui tenim avui aquí nosaltres és el Francesc Xavier i Margalef, fill de Ginestà, a la Ribera d'Ebre. I viu a Tarragona des de fa molts anys. Molts de gent dels pobles han vingut a viure a Tarragona. És mestre i llicenciat en Història, tot i que ha treballat més de 30 anys de bancari, no pas de banquer. I actualment és el secretari general adjunt de la Federació d'Estalvi de Catalunya, la FEC, un sindicat justament d'aquest sector de l'estalvi. Entre les seves passions està el cinema. Li agrada recordar que el mot cinèfil té dues excepcions. L'una es parla d'un gran aficionat al cinema i l'altra d'una persona entesa en cinematografia. Ell es compta entre els primers. Ha dirigit nombrosos cinefòrums en diferents poblacions de les nostres comarques i reivindica aquesta activitat col·lectiva que, com sabeu, va molt més enllà del visionat d'una pel·lícula. També és l'impulsor, amb un bon amic, del Setè Sentit, un programa de ràdio sobre cinema o ràdio a la ràdio de Falset. Una altra de les seves passions és la defensa de la llengua del nostre país, que al començament ja hem fet esment. I per això avui ens ve a parlar, perquè combinant aquestes dues passions, el cinema i la llengua, podem parlar del cinema en català. I això és el que ens farà avui el Francesc. Francesc, quan vulguis, gràcies. Gràcies, Pep. Soc Francesc Sabater, no pas Xavier, ho superaré. Però és que, clar, mon pare, des de lluny sigui, protestarà enèrgicament. És lo Quico! És que hi ha tots els Francesc que conec, són Francesc Xavier. Doncs... Lo Quico! Prova superada. Bé, bona tarda a tothom. Jo també voldria que les primeres paraules d'avui fossin en record del Quim Vendrell, que el vaig retrobar justament aquí fa 15 dies, quan feia anys que no el veia. Per tant, va ser un retrobament, doncs, lamentablement curt. I aprofito per nombrar el Quim i també recordar tota la gent que, com el Quim, no podran veure la independència. I com sabeu, tots tenim a les nostres agendes gent que hem deixat pel camí des d'aquell gloriós dia 1 d'octubre. Per tant, la nostra feina és intentar que se'n vagin els menys possibles abans de que fem realitat aquest somni compartit. Gràcies també a la Tercera Joventut per la República de Tarragona per convidar-me. M'he perdut per temes d'agenda moltes de les vostres trobades i volia dir abans que res que considero que sou uns irreductibles en un entorn polític de resignació, o millor dit, de rendició. Però no he vingut a parlar-vos de política, tot i que me'n moriria de ganes, que és una altra de les meves passions. Vinc a parlar-vos de cinema català, o més exactament de cinema en català. Veureu a través de l'exposició perquè he posat aquest en entre parèntesi. M'haureu de disculpar perquè, com que hi ha entre els assistents un grapat que em coneixen, sóc molt expansiu i l'organització em va dir que això tenia una durada i no voldria que estéssim aquí a l'hora de sopar i encara no haguéssim sentit el company a la guitarra. Per tant, m'he fet les notes sobretot per a pautar-me alguns dels aspectes. No cal dir que és un tema amplíssim, que hi ha moltes variables i he intentat condensar al màxim alguns elements o alguns retalls que crec que ens poden ser útils i que alguns ja els coneixeu, però que posar-los negre sobre blanc en una trobada com aquesta he considerat que podia anar bé. No? I el primer punt l'he anomenat introducció dramàtica. Ja veureu que tinc un sentit de l'humor una mica particular. Aquesta xerrada la podríem acabar d'aquí uns segons i en un cop d'efecte dolorós. Sobretot si, per exemple, constatem que el cinema més proper a on ens trobem avui, i no diré el nom,
tot i que el coneixeu tots, avui es projecten 20 pel·lícules. Cap original en català, cap doblada en català, ni cap en versió original subtitulada en català. Un cinema una mica alternatiu, que vaig de quan en quan i el recomano, que és la Rambla de l'Art a Cambrils. Avui mateix he rebut la cartellera que enceta aquesta setmana, del 30 de juny fins al 6 de juliol. I una de les estrenes a la Rambla de l'Art és la darrera pel·lícula de l'Indiana Jones. En castellà, 10 projeccions. En català, 6. I en versió original subtitulada en castellà, 4. Per tant, dos cinemes, dos escenaris que parlen, com si diguéssim, de les ombres del que estem aquí, del que estem avui parlant, no? Sempre que surt al cinema, com altres activitats, però el cinema molt, surt la problemàtica del finançament. Fer pel·lícules, molt més que fer literatura i bastant més que fer teatre, és car. I que arribin al públic té una complicació afegida en elements com són ja no només la producció, sinó també la distribució. D'aquesta xerrada podríem parlar moltíssim de si el món audiovisual és una estructura d'estat. M'agrada molt usar aquesta expressió, perquè ja sabeu que va lligada en aquest moment històric que parlava. Jo particularment penso que el món audiovisual és una estructura d'estat. Què destinaríem a aquesta estructura d'estat que seria la cultura? Doncs depèn de països, és un percentatge, depèn d'altres països, n'és un altre, i depèn de les colònies que hi ha dintre de països, n'és un altre. I dintre de la cultura hi ha el cinema, perquè també els que fan teatre reivindiquen una partida més generosa. I de la partida de cinema hi hauria el cinema en català, on, com sabeu, vivim en un país que també tenim gent, i aquesta gent té els seus representants polítics que també reivindiquen que el cinema que es fa a Catalunya no té per què ser absolutament en català. Per tant, aquest és l'escenari inicial d'una miqueta aquesta exposició. No? Vull dir, què fem amb el cinema, quan hi destinem, ens ho creiem i quins recursos hi destinem. Especialment, clar, estem parlant tota l'estona del cinema en català. Segons quins fossin aquests recursos, segons quina fos aquesta realitat, l'escenari que fa una estona he descrit de les Gavarres i de Cambrils, clarament seria un altre. Per tant, hi ha una vinculació directa amb el pressupost i amb quina és la voluntat política de corregir aquesta anomalia. Jo considero que és una anomalia gravíssima que tinguem un cinema en 20 projeccions avui i no n'hi hagi cap en català. Ja sé que som una cinquantena, però també tenim drets, i a cap hi ha tots els que no venen a les nostres trobades de tercera joventut, però que la seva llengua de comunicació és el català. Doncs aquesta gent, com passa també a vegades quan mires un quiosc, penso que estan discriminats, o estem enormement discriminats. Quan se parla de calés vinculats amb el cinema, apareix una figura capdalt, que són les productores. Els directors necessiten aquesta complicitat. I aquí, si hem començat en una mala notícia, hem de dir que no estem tan malament. A Catalunya hi ha una nova generació de productores petites, independents, moltes d'elles, ho dic per la proporció que també hi ha aquí, liderades per dones, que estan fent molt bona feina. Ficaré una pinzellada d'algunes. L'Astor Media està a Barcelona, és la que està darrere d'Alcarràs, de Suro i de Creatura. Arcadia Motion també està a Barcelona, està darrere d'aquesta producció, que no la perdeu, que és en castellà, gallec i francès, que és Asbestes. Underground Films, amb la Montse Triola davant, és la còmplice de moltes de les pel·lícules de l'Albert Serra, la darrera, Pacifixia. No us la perdeu, ni que sigui en francès. Inicia Films, hi havia la Mireia Graell, va estar darrere de l'estiu 1993, però la Mireia Graell després va crear una productora que és Ringo Media i està darrere de la pel·lícula Màtria. Per tant, tenim potencialitat, tenim
potencialitat perquè amb diners hi hagi creadors i productors d'aquí. Molts d'aquests productors diuen que les pel·lícules que millor van són aquelles que estan coproduïdes, que participen diferents productores. I algunes d'aquestes productores no tenen per què ser de l'estat espanyol. Sense anar més lluny, i molta gent no ho sap, darrere del Carràs hi ha una productora italiana, que és una de les que hi va posar més diners. Per tant, vull dir, aquesta col·laboració ha de fer possible un cinema en català. El Carràs ho va demostrar. Parlant del Carràs, volia fer una pinzellada als èxits del cinema català. I sobretot èxits que estan corroborats també dintre de festivals de primer ordre. De festivals n'hi ha molts, però de categoria A no n'hi ha tant. Per tant, que el Carràs guanyés un Os d'Or a la Berlinale va ser una gran notícia, i és això que us deia. Hi havia una productora a Avalon de Madrid, hi havia la Kino Produzioni d'Itàlia, i esta gent de l'Astor Media, que són de Barcelona. Tots ells van fer que el Carràs jugués a primera divisió, i això va ser també part d'aquest èxit a la Berlinale. Un èxit que a mi, i això m'agrada perquè ho vaig dir en un programa de ràdio i em va agradar molt, vull dir, l'èxit doble de les dos P's. I les dos P's són premi, i el seu prestigi, és un altre P, i públic. En el Carràs hi ha un abans i un després, vull dir, arrossega moltíssim públic. Moltíssim públic que hi va per molts motius, també per aquest reconeixement internacional, en un festival de primer ordre. Tenim ara, recentment, que la pel·lícula Creatura, de la directora catalana Elena Martín, penseu, el Carràs, Carla Simón, Creatura, Elena Martín, el que dèiem de les dones protagonistes, aquesta pel·lícula, Creatura, ha estat guardonada amb el Premi a millor pel·lícula europea de la quinzena de cineastes al Festival de Cannes, un altre festival de primera divisió. Torna a ser un altre triomf internacional del cinema. I atents, us diré diverses vegades durant la xerrada, atents. Sembla ser que a primers de setembre la tindrem en cinemes catalans i haurem de fer militància. Sobre el cinema, també sovint, inclús en gent que esteu aquí, hem ironitzat sobre els premis Gaudí de l'Acadèmia de Cinema Català. I bé, soc dels radicals, segons alguna gent dels hiperventilats, altres també, molts esteu considerats així, si no ho sabíeu, que pensen que aquests premis Gaudí i el seu reglament no són els que haurien de regir en un país normal. I vull que tinguem clar que l'única condició és que sigui rodada en català és la millor pel·lícula. Tots els altres premis van per un paràmetre de punts, i uns punts que no em vull allargar, que són 2 punts si el productor és català, o la productora és catalana. 1 punt si el maquillador és català. 1 punt, per tant, podria ser que una pel·lícula que tingués el maquillador, m'enteneu? Elements de premis menors, sumes 6 punts i ja pots presentar-te a concurs. I si troben que la millor pel·lícula és una que no és en català, ho tenen molt fàcil. Li donen el premi a millor pel·lícula de parla no català. O sigui, s'han cobert, hasta per si les mosques no en tinguéssim una de pròpia. Ho dic perquè és una gala bonica, és la festa del cinema català, acostuma a parlar-hi la presidenta de l'Acadèmia i algun polític en un discurs abrandat, però després la realitat, si analiseu la pel·lícula, en què està rodada, vull dir, qui són a vegades els actors, doncs veureu que hi ha molt camí a recórrer amb els Premis Gaudí. Un protagonista enorme, ni que no pugui semblar a dir que té a veure amb el cinema, és la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, la Corpo. Tots sabeu que aquesta és la seva abreviació. La presidenta, la Rosa Romà, va dir quan va anar al Parlament que havia de convertir-la en una corporació catalana de continguts. Me va fer molta gràcia notar-ho, perquè la voluntat és bona, i és això. TV3 és qui hauria de liderar tot això. Però el 2010, TV3 va invertir 53 milions en produccions catalanes. 2010. I el 2023, 16. Perdó, 26. La meitat de 53. Okay? No cal dir que TV3 també va patir el 155.
i les disputes posteriors no han estat fàcils per arbitrar quin és el seu protagonisme i quin és el seu pressupost. Però bé, tenim que en TV3 necessita millorar, però tenim algunes notícies a l'horitzó que poden ser bones i em ve molt de gust compartir-les perquè són relativament noves. La Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals invertirà 30 milions d'euros en una nova plataforma OTT de TV3, que sembla ser que es comença a implantar a partir del setembre, però estarà operativa ja el 2024. Tot continguts en català, dirigits al públic en general i especialment al juvenil infantil, que com sabeu tenim una feinada, tot i que tenim poc públic juvenil infantil. Però vosaltres sabeu perfectament, com a pares i avis, que tenim una feinada. Per tant, aquesta plataforma OTT substituirà o ha de substituir el que ara era el TV3, el CSE, a la carta i tal. Estem parlant d'una plataforma moderna per a competir amb les grans plataformes. L'Institut Català de les Empreses Culturals, això depèn del Departament de Cultura, és qui està portant el lideratge del sector públic. I el 2022 ha donat subvencions per valor de 35 milions d'euros, 10 milions més que l'any anterior. Per tant, aquí diríem que també hi ha hagut una bona progressió. D'aquest dineral s'han donat a 35 pel·lícules, de les que 25 són en versió original catalana, o sigui, un 71%. M'agraden molt les comparatives. Dic que vaig treballar al món de les finances i els números, no vull avorrir-vos, però fixeu-vos. Un 71% de les pel·lícules. El 2021, un 63. I el 2020, un 39. Per tant, també aquí hi ha un brot verd en aquest aspecte, si realment s'acaba realitzant. Per a donar-vos una idea, uns 6 milions se'ls emporten 5 llargmetratges. Un d'ells n'han parlat avui al Telenotícies, el 47, aquell autobús, si heu vist el Telenotícies, que va arribar en una zona incomunicada de Barcelona, que la fa l'Eduard Fernández. Una altra pel·lícula d'aquestes 6 és Cavaller, sobre la cantant, que la dirigeix Carlos Saura. Una altra, que no ens l'hem de perdre, és la de Saben Aquell. Me sembla que també en vam parlar un dia d'aquests, que la dirigeix el David Trueba i l'interpreta el David Verdaguer. Per tant, tenim material per anar a veure. Sembla ser de tot això, vull concloure que el govern ja considera que l'audiovisual és un sector estratègic i cal insistir i augmentar doncs els ajuts. Si penseu un detall que també m'agrada explicar sempre que em trobo, perquè és molt fàcil dir com l'han rodat i tal. Si en una productora catalana necessita un soci de fora, és més difícil que pugui fer-se en català. Si la producció catalana té un percentatge que paga i la productora de fora ne posa més, encara té més força per exigir que no sigui en català. Per tant, és molt difícil sense recursos rodar en català una pel·lícula ambiciosa. I si us hi fixeu, algunes produccions de TV3, que no vull anomenar per no marcar-les, jo recordo concretament una, potser més llunyana i així no la perjudico, que era la de Ebre, Ebre, Sol de la Batalla. Més enllà del sentiment de veure una pel·lícula com aquella, tots vam tindre, crec, la sensació de que faltaven molts diners. Sobretot si se'ns explica que no vam poder ni llogar una avioneta i vola un ombra a les trinxeres. Ens en riem, però és tristíssim. I no puc deixar de pensar que si fóssim un país normal tindríem una superproducció sobre la Batalla de l'Ebre, tindríem una superproducció sobre Tàrraco Viva, un documental de primer ordre, o tindríem un grapat de pel·lícules més o menys romàntiques que es rodarien en aquest magnífic balcó. Però som una colònia i hem d'anar campejant el temporal com puguem. Un exemple d'això que us explico és la pel·lícula Mediterrània. Vull pensar que tots, si sou tan radicals com sóc jo, el primer que vaig dir és una ONG creada aquí. El capdavanter d'aquesta ONG, l'Òscar, un tio d'aquí. Tota la dinàmica era perquè la pel·lícula fos en català. Però bé, TV3 només va posar el 2%. I la resta, una gran part de la resta, la va posar Movistar. Què penseu que va passar? Doncs que Movistar va dir, ja la doblarem, però aquesta pel·lícula es roda en castellà.
I pels que sou aficionats a la sèrie Cites, sabia que diríeu que sí, perquè té el seu punt. Vull dir, doncs que sapigueu que aquesta segona temporada ha passat algo semblant, no hi abundaré. La primera, vam aconseguir que hasta algun actor castellanoparlant fes l'esforç de rodar en català, i en aquesta segona temporada tenim un grapat d'actors catalans dient-se Cites Barcelona, que és una marca, i estan, com heu vist, no és la seva veu, i per tant un altre pas enrere. Anirem combinant, com veieu, moments d'esperança i moments no tan esperançats. Indubtablement, dius, què fas parlant de plataformes en una xerrada sobre cinema català? Doncs perquè les plataformes han introduït un canvi brutal a la filosofia del que és el cinema, però no en el cinema català, absolutament en tots. Vull dir, a banda de posar en una plataforma tots els seus catàlegs, moltes de les plataformes se permeten també crear les seves pròpies produccions. Indubtablement és una autèntica revolució. Pels que ens encanta la pantalla gran i la foscor, i no tant les crispetes, però la foscor d'un cinema, les plataformes és un element més, però per la gent que fa molt temps que està desenganxada dels cinemes i per molta gent jove més enganxada del que tocaria a la televisió o a la tablet, les plataformes tornen a ser un espai que l'hem de cuidar. Allò que dèiem, l'audiovisual té a les plataformes, l'estructura d'estat no pot oblidar les plataformes ni separar-les. Si us hi fixeu, molta gent, potser de la que estem aquí, de cada una que en veu al cinema, no voldria fer una enquesta que no tenim temps, igual n'hi veu 9 al televisor de casa, a través de Netflix, de Filmin, de HBO. Per tant, les plataformes són, i ni que la llei espanyola d'audiovisual obligui a les televisions i plataformes a fer una part de la producció en les llengües cooficials, la llei no hi vull entrar, seria una altra xerrada, és molt poc ambiciosa i ho tenen superfàcil per complir i cobrir el percentatge a vegades en una sola obra. Per tant, el tema de les plataformes l'hem de tindre molt clar i l'hem de tractar amb peu d'igualtat amb el cinema, que diríem, més convencional. Anem en una bona notícia. La Corporació i el Departament de Cultura aquest mateix mes van anunciar que s'incorporarien 100 títols en català a les plataformes audiovisuals. No us ho perdeu, això. No ho he llegit a la premsa i no vull fer-me en això massa l'espavila. O sigui, és un acord únic al món, doncs normalment les productores són les que s'ofereixen a fer els doblatges. Nosaltres no. Els catalanets ja els tenien pagats al seu dia i els hi oferim, els hi demanem, si us plau, poseu-ho dintre les vostres plataformes que puguem triar. La veieu, la diferència? Nosaltres els tenim pagats, aquests doblatges, alguns de fa molts anys, i els oferirem. Vull dir, el Departament de Cultura els passarà a la conselleria dirà, aquesta pel·lícula, qui la fa? HBO? Si us plau, poseu la versió catalana a la vostra oferta. D'acord? Però bueno, no deixa de ser un avanç. No deixa de ser un avanç perquè m'agradaria 4 números comparatius sobre, agafem el juny del 22 de partida i l'abril del 23, fa no massa. Per tant, en aquesta notícia d'ara, aquests números encara en principi s'han d'enganyar. Estem parlant de números que parlen de versions en català, ja siguin doblades, subtitulades o en versió original. Netflix, en aquest període que hem dit, ha passat de 2 a 152. Amazon Prime, de 71 a 590. HBO de 1 a 8, Disney Plus de 13 a 63 i Filmin de 1949 a 2254. Aquests números són d'abans d'aquest regal que els hi farem, perquè els han pagat naltros, aquests doblatges, i els oferim a les plataformes perquè els incorporin. Okay? Per tant, ja ho veiem. També això es podria interpretar com un bri d'esperança. De fet, no volia ser molt derrotista perquè el personal que estem aquí, com he dit, sou uns irreductibles i no volia vindre a desanimar-vos parlant de cinema català, sinó a engrescar-vos que hi ha alguna cosa que es mou i més que es mourà en el que seria una miqueta l'últim punt de la meva intervenció. I és l'activisme. I sabia que este no me'l podia deixar estant parlant a activistes. Jo estic bastant lligat en una ONG que
que la coneixeu tots, però que encara queda molt camí a recórrer i va augmentant de socis, i jo us convido a fer-vos, que és la Plataforma per la Llengua. Fa temps que treballa per fer créixer la presència del català a les plataformes i als cinemes, i ha creat dos webs que a mi les trobo molt divertides, que són Goita que fan ara. Això, si hi hagués joves aquí, no sabríem de què parlem, però veig que alguns heu rigut. Pues és una web que es diu goitacafanara.cat i una altra que és desdelsofà.cat. Alguns les heu de conèixer segur, bueno, si és que sou com jo, que consumim en determinats llocs. La primera línia de finançament d'aquestes dues webs hi ha ajudat l'arredoniment solidari dels supermercats Bon Preu i Esclat. Si heu tingut l'oportunitat, si hi aneu, sembla ser que ho van preguntar a Mercadona i van dir que no els hi anava. Aprofito per tornar-los. Bé, total, dos webs que han acabat. Sé que rebeu informació d'aquesta xerrada. Em fa molta gràcia que hi entreu, perquè també estan a Instagram, i és clicar, i en el cas d'Instagram, fer-vos-hi, subscriure-s'hi, que és facilíssim. I una us detecta doblatges que les plataformes encara no ofereixen, per tant, hi està una manera de protestar i escriure a la plataforma dient: me consta que aquesta pel·lícula existeix en català i no la teniu. Okay? Per tant, ja és interactiva. I des del sofà us difon les estrenes i els clàssics que van sent disponibles en català. Per tant, d'aquesta conversa de sortir que ara quan entrem en una plataforma, compte que ens podem trobar que podem veure aquella pel·lícula o subtitulada, o doblada, o de cap manera, que és la que necessita millorar, perquè moltíssimes de les que estan doblades, i amb més diners hi podrien estar totes. O si més no, a la gent que li agrada les versions originals, subtitulades al català. I ara que hem parlat de l'activisme, acabo amb el nostre activisme. No? Jo m'havia fet aquí quatre notes que deien: a banda de les circumstàncies del mercat globalitzat, dels pressupostos que hi destina la metròpoli i dels que hi destina a la colònia, jo acabo la xerrada apel·lant a la responsabilitat dels espectadors. No? De dir, i això no sóc l'únic que ho ha dit, no hem d'esperar guanyar un os d'or a Berlín o una palma d'or a Cannes o un lleó d'or a Venècia per anar a veure una pel·lícula en català. El públic hem de respondre, ho estic dient a gent que sovint responeu a tot. No cal que us digui que ningú defensarà el cinema en català, però nosaltres, ho teniu clar. I encara dic més, a mi, igual com abans us he dit l'èxit de les dos P's, també vaig crear un concepte que era el d'espectadors activistes del cinema en català. No n'hi ha prou que anem naltros. Quan us deia allò de la feinada és: estirem els nostres fills, sé que no és fàcil. Alguns, parleu-ne amb els vostres nets, també és xulíssim. Si descobreixen el que és un cinema, veuran que hi ha diferències amb el sofà de casa. I parlem amb els nostres amics. Activisme en el cinema, des del punt de vista de l'espectador, és tornar de les Gavarres i escriure una piulada que diu: avui a les Gavarres tampoc n'he pogut veure cap en català. M'agradaria, i ara que ho sabeu, ja ho l'enviaré al grup i a veure si la repiuleu 3 o 4, perquè a l'última me vaig quedar sol, però no passa res, no ho dic per això, ho dic perquè hem de ser conscients de que això, si té molta repercussió, ells acaben valorant-ho. Tot el que hem aconseguit és per mobilització. Ja ho sabeu, no mos ha caigut res del salt. No s'ha despertat cap govern de Madrid dient: creo que les vamos a ampliar un poco l'autonomia. Venga, hagámosle dos o tres pel·lícules en català, pobres, que no se pierda l'idioma indígena. Per tant, ja que tenim clar que ho hem tingut que pelear tots, pues triem pel·lícules en català, o almenys anem-hi. No totes són bones, no totes, però és que de les altres tampoc. I ho sabeu, que ara fem aquesta miqueta d'activisme. Aprofito per dir: Indiana Jones i el dial del destí s'estrena, em sembla, aquest 30 de juny, en català. No tinc clar que avui he vist l'Ocine, que igual la versió catalana se la guarden per la setmana que ve. No l'he vist encara, però torno a dir, la cartellera canvia en principi demà o passat demà.
No us perdeu, a tots, mirant l'edat, el saben aquell homenatge al nostre estimat Eugenio. I ahir em sembla que també en un noticiari parlaven d'Unicorns, de l'Àlex Laurent, protagonitzada per la Greta Fernández, la filla de l'Eduard, una actorassa també. Tenim gent molt ferma i molts han d'anar treballant, com sabeu, cap a Madrid, a fer sèries, a fer pel·lícules, perquè aquí no hi ha prou producció. I si no les heu vistes, no tinc comissió amb elles, recupereu 6 dies corrents de la Neus Ballús, Suro, del Miquel Borrea, de l'any passat, El fred que crema, del Santi Trullenque, també la van fer al cine, però és que duren una setmana. Aneu a veure Un salt de plom, que homenatge a la Neus Català. Aviat veurem Els encantats, de l'Helena Trapé. I no intentem que no ens facin el joc de que, com que no hi va ningú, minven les sessions, i l'última setmana que vaig recomanar a algú a veure El cel de plom, em sembla que només portava una setmana o 10 dies, ja només la feien un dilluns a les 4 de la tarda. Ho sabeu per què? Perquè això és un cercle viciós. Nosaltres no sabem quina és la seva estratègia, però ells sempre contesten que, com que no hi anava ningú, van anar minvant els passes i finalment l'horari també va ser discriminatori. I això no passa només a Tarragona, passa a tot el país. I això només se soluciona en activisme militant. Salut i cinema. Ja has estat amb nosaltres, t'ho donem tot.